Ready to Play! Bona nit i benvinguts a Ready to Play, el primer programa de videojocs i molt més a Ràdio Molins de Rei, la 91.2 de la FM. Avui és el nostre programa número 328 i parlarem sobre els videojocs com a eina per adquirir valors i educar en l'oci. Per parlar del tema ha vingut avui a Ràdio Molins en Gerard Crusset, fundador de l'acadèmia Good Game Generation. Al rei de la xarxa llegirem les vostres respostes a l'última pregunta. Quin és el videojoc al que només us agrada a vosaltres? I per acabar, parlem de gèneres, de videojocs, no d'humans. En Rafael, el nostre Hamke, ens porta una nova part del A fer jocs on relaciona l'any en què es creen certs gèneres amb la potència i la capacitat dels ordinadors i consoles. Avui som al gènere d'estratègia en temps real. I us recordeu que ens podeu escoltar en directe cada dilluns a partir de les 21:08 a Ràdio Molins. I si a aquella hora no podeu perquè, no sé, esteu jugant al Minecraft, no patiu, ens podeu escoltar en format podcast a iVoox, iTunes, Spotify, a la web de la casa radiomolinsderrei.cat i ara també a YouTube. I com ja sabeu, ens agrada interactuar amb vosaltres, els oients. Recordeu que també podeu dir la vostra a les xarxes socials. Ens trobareu a Facebook, Instagram, a X, que li diem Twitter perquè amagar-nos, i cerqueu-nos com a @R2PRadio, el 2, com sempre, en número. I ara comencem presentant a l'equip. I think it's time to blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam. Doncs bé, avui farem una roda de totes les persones que estem avui aquí a l'estudi Miquel Armengol a Ràdio Molins de Rei. Rafael, bona nit. Molt bona nit. El nostre Hamke. El nostre Hamke. Pernil i formatge, pels que no ho sàpiguen. Ho anava a dir ara mateix, tio. No sé si els oients saben lo de Hamke de què ve. Ham, mon i queso. De veritat? T'ho juro. Però que quedava guai. Ara ja no. Mola. No, ara mola més. Ara mola més. Pues ja sabeu el que m'agrada i com vaig començar a menjar pizzas. Bueno, va ser culpa de les Tortugues Ninja, però això és un altre tema. Adrià, bona nit. Bona nit. Tu sabies ho del Hamke? No, m'acabo d'anar igual que l'aerocursit de la marinera. No, la pel només se li coneixen aquestes coses. No, jo no em vaig bautitzar a mi mateix, a mi em van bautitzar. Però això és una altra història, també. Rocuso, bona nit. Bona nit, què tal? Avui és un d'aquests dies que m'agrada que vinguis perquè no toca secció, però hi vens perquè vols. Dius. Sí. Aguanto la Renfe i tot. Rocuso, no tens encara ressaca a la Reto Barcelona? No, ja no. No, jo una mica. Ja han passat 2 setmanes, però, ostres, La primera setmana sí. va ser potent, setmana Va ser molt potent. Va estar molt bé. I avui tenim aquí a l'estudi en Gerard Crusset. Bona nit i benvingut al Ready to Play. Hola, bona nit. Un plaer, la veritat, estar aquí. Ens parlaràs avui sobre Good Game Generation. Aviat en l'entrevista ens explicaràs més. Estem molt incuriosits i tenim moltes ganes de saber què és el que ens has d'explicar. Jo encantat, la veritat, sempre parlar de videojocs, educació i tot l'entorn aquest gaming que tant ens agrada, jo encantadíssim. I bé, en Xavi P6, que sóc jo, doncs que intentarà dirigir una miqueta el programa, però com sabeu, no prometo res, així que una mica al que surti. Abans de començar el programa us vull fer un comentari. I és que fa 2 o 3 setmanes la EVI va treure el seu informe, no?, sobre els videojocs del 2023 i jo sempre vaig al mateix, que és a saber quins són els videojocs que més s'han venut en el 2023. Algú vol fer algun tipus d'aposta per saber què és el que més s'ha venut? Home, jo suposo que algun esportiu, no sé, un fifero, alguna cosa d'aquestes del moment. Un fifero? Segurament, un fifero. Sí, Vinga. perquè aquí el de rugby no és... Bueno, el futbol americà no es ven tant. No, jo crec que el Grand Theft Auto 5, com cada mes, pràcticament. Com cada mes. Com cada mes, no sé com, però bueno.
El Grand Theft Auto 5 del 2013, eh? Sí. No baixa de la Aquell, llista. clar. Adrià, tu què dius? Quin és el videojoc del 2023 que creus que s'ha venut més? No sé, jo diria que Final Fantasy, amb tant DLC i tot això, és una manera de que continuï actiu, pot ser? Un FF. Tant de bo, però jo diria que... No sé. En Gerard, que està molt posat en el tema... Jo, en aquest sentit, ja ho sé. El que us diré és que després, si vols, us pregunto jo quin gènere creieu que és el més jugat, perquè no té relació amb el videojoc més venut. Oh, Vale, mira, fem una cosa. spoiler alerta. Jo us dic, val? Els 3 primers més venuts del 2023 han estat... El primer és el EA Sports FC24, vale? Que vindria a ser el Fifero. Ah, veus? Sí. Val? Sí. El Fifero 24. Anaves bé. El segon és el The Legend of Zelda Tears of Kingdom. Un clàssic. Bo. I el Molt tercer és en Hogwarts Legacy. Olé! Molt bé, eh? Mira, Vale. Ara bé, el Grand Theft Auto 5, Segueix el Grand Theft allà. Auto 5 està en 9ª posició. Des del 2013. Des del 2013. ostres! No, és que hi ha mesos en el joc més venut des de Grand Theft Auto 5, per això dic, bueno, no sé si el joc, però està... Ara entenc per què Rockstar triga tant a fer un altre. Per què? Per què? És que és això, per què? Exactament. Si segueixo cobrant. Quan deixeu de comprar-lo, pues ja farem una cosa diferent, no? Gerard, explica'ns això. No, o sigui, bueno, el fort d'això és que, com abans et comentava, en el top 5 no és només l'EA Sports el que està al número 1, sinó que el número 5 és el FIFA 23. O sigui, el FIFA de l'any passat. Hòstia. És a dir, entre els 5 jocs més venuts d'aquest any 2023, 2 són pràcticament iguals, que és l'eSports Football Club 24 i el FIFA 23. Però el gènere més jugat, que potser no es diria tant, és el d'acció. Com... El gènere com amb més hores que ha dipositat la gent és el d'acció. Quin és un exemple d'acció? Un Clar, shooter? Estem parlant? O... Suposo que acció deuen anar des de shooters fins a segurament inclouen algun tipus de Zelda també Clar, com un a acció. platformeo també Sí, o- entra. Exacte. O un Assassin's Creed, un Far Cry, Exacte, també, exacte. no? Un shooter de naus no crec, perquè està... Tampoc. Això no es ven gaire. Doncs bé, si li voleu donar la consulta a l'Iquet Informe de la EBI, doncs només cal que busqueu a internet. EBI Informe 2023 us sortirà segurament a les primeres opcions. Doneu un compte perquè hi ha resultats que criden molt l'atenció i un dia aquí al Ready to Play ho podríem comentar perquè crec que val molt la pena. És Però bé, interessant, per exemple, saber què creieu que es gasta més la gent, en videojocs, en consoles o en accessoris per als videojocs? ara aquí ens has de contestar, Gerard. Clar, jo dic, què creieu vosaltres? En complements DLC de qualsevol joc, segurament. Clar, Dels dic accessoris sí. més ja no de videojocs, sinó potser de consoles, o sigui, accessoris ja sigui Com un auriculars... perifèric exacte. o- Una funda Sí. i aquestes coses. No, Jo en videojocs. Jo diria videojocs Home, els també. accessoris són cars també. Si Els comptem videojocs diners. són molt barats i un volant de Sí. Chichinabo ara, avui dia costa 600 euros, vull dir, proporcionalment, si et compres un volant ja has fet el gas de, Sí, jo estic- de la jo estic a consola, favor. dels jocs i de... perquè la pregunta és en què ens gastem més diners. Clar, Clar. si és el que més val... Un mando d'Xbox em sembla que també val una borrada. És 150, em sembla Toma ja, bastant, sí, no? és que és No sé, exagerat. no sé. Ah, Mira, us ho vaig dir d'una altra manera, que és com està ficat aquí. Per unitats. Ah, Què creieu que es venen més unitats? Jo de crec que videojocs, de consoles o d'accessoris? Si és unitats, jo crec que són videojocs. Jo també penso igual, videojocs. Ja tiro per accessoris. Sí, sí. hauria de Igual ser-ho, que però a si ho està recursos. preguntant, jo entenc Sí. que no són No, no. videojocs. És una pregunta trampa del profe, no? Clar. Si ho pregunta amb aquesta picardia, és que... Potser és per fer-vos dubtar, també. No, són videojocs. Més de 6 milions, quasi 6 milions i mig. I d'accessoris, que és la segona cosa, o sigui, per sobre de consoles, està per la meitat, 3 milions i alguna cosa. Sí, que no anàveu tan malament No. encaminats, perquè els accessoris també és una de les coses que més es venen. És fort. Doncs bé, com veiem, en Gerard entén bastant de videojocs. Vale? Ara escoltem a veure què és el que ens ha vingut a explicar. Doncs Gerard, Good Game Generation. Segons la vostra pàgina web, s'identifica com una acadèmia tecnològica amb l'objectiu d'educar en l'oci actual.
Sí. Explica'ns una miqueta Sí. com va això, quina és aquesta definició. Aviam, dintre dels 2 anys que portem una miqueta veient com està tot l'entorn tant del gaming com de les noves tecnologies i de l'educació en general, nosaltres definim com educar en l'ús conscient de les noves tecnologies. Llavors, què passa? Que l'entreteniment més gaudit o més compartit pels joves, que és el nostre target, la gent a la que nosaltres anem a educar, són els videojocs. Llavors això no ho podem obviar. I a més, dins dels videojocs veiem moltes coses que ens poden servir per tant entrenar habilitats que en un futur ens poden servir a tothom, i crec que després, si parlem, serem conscients de moltes que hem entrenat inclús sense ser conscients. Volem fer conscients d'aquestes habilitats també perquè es promocioni aquest ús positiu dels videojocs, perquè moltes vegades sempre s'escolta tots els prejudicis que existeixen al voltant dels videojocs i com hi pensen les famílies, com hi pensen a les escoles, i també d'alguna manera és dir, d'acord, tot això hi és, vale? Anem a ser conscients també, a explicar-ho, quins són els perills, entre cometes, que poden haver, o quines són les coses a les que hem de tenir una miqueta de cura, però també anem a ser conscients de tot lo positiu que es mou al voltant dels videojocs, tota la socialització, totes les habilitats que ens promouen, tot l'aprenentatge que es pot generar a través d'aquests videojocs, no? I llavors una miqueta promulguem el que nosaltres diem la cultura del good gaming, que segurament us sona el GG final de les partides, que ara ja s'ha instaurat d'alguna manera quasi automàtic, la gent fica GG, però moltes vegades no som conscients de què implica aquest GG, aquest good game, que si molta gent no ho sap, és com una miqueta el donar-se la mà al final d'un partit, no? Quan un partit de futbol o de bàsquet, quan et dones la mà, doncs clar, què significa aquest good game? Jugar de manera conscient, jugar de manera empàtica amb la gent que t'envolta, saber què t'està proporcionant el videojoc, com podem aprofitar al màxim aquest entreteniment que tant ens agrada. Llavors una miqueta és això el que intentem a través d'activitats, de diferents coses que fem. Vale, aquesta explicació que molt ben explicada, vale? Molt sofisticada, explica'ns de quina manera podem visualitzar un valor jugant a un videojoc. Vale. Per exemple, si parlem de valors, el primer que et diria és aquest de l'esportivitat. Perquè molts de nosaltres, jo almenys he crescut amb el que era el videojoc presencial. I jo quan jugava de forma presencial i quedava a casa meva per jugar, ja fos al FIFA o ja fos a qualsevol, al Mario, el joc que fos a casa meva amb amics, sempre hi havia aquesta esportivitat que tu veies a l'altra persona i veies com li sentava una derrota, veies com es posava quan et guanyava, veies una sèrie de valors que et promovien una empatia que ara moltes vegades s'ha perdut. Perquè, com diem, l'única mostra ara d'empatia que existeix en molts dels videojocs online és aquest GG. No hi ha un altre conèixer contra qui has jugat, inclús amb qui has jugat moltes vegades. O sigui, gent que t'ha acompanyat una partida en el teu equip i que t'ha fet guanyar o que t'ha fet perdre o que t'ha ajudat en X coses, i no saps ni qui són, ni com es comporten, ni què li ha provocat jugar amb tu. Llavors, nosaltres promulguem molt aquesta presencialitat dintre del món dels videojocs, en el que ens aporta jugar. Perquè, a més, també, quan parlem del joc en general, quan tu veus jugar a una altra persona i veus el que li provoca jugar i com s'ho passa, encara tu passes millor, moltes vegades, no? I genera una empatia i unes emocions que amb el joc online, tot i que per molts altres aspectes ens agrada, doncs no es té en aquells moments. Vale, per arribar fins a aquest punt, sí. Posem-nos que un grup de joves formen part de les vostres activitats. Sí. Per arribar a aquest punt, la tasca és més de reflexió o és més de joc? Nosaltres sempre, per exemple, a les nostres sessions que fem quan fem el Gaming Online, que és el nostre curs, diguéssim, el Gaming 360, els nens i nenes que venen a les nostres activitats, d'alguna manera saben que la classe té unes 3 parts, ara que no m'equivoco, si no són 4, però ara la repassem, que és, primer, es fa una petita reflexió sobre la classe anterior, que això ja es parla i que vam tocar, quines habilitats vam repassar, com vam jugar, una miqueta d'aquesta reflexió sobre el joc passat. I llavors s'introdueix l'activitat del dia. Una vegada es fa l'activitat del dia, sempre es parla sobre quines habilitats o què és el que treballarem, perquè moltes vegades, com dic, no, hem jugat a molts videojocs, però mai hem sigut conscients de què estàvem traient d'aquest videojoc, a part de passar-nos-ho bé, normalment, o a vegades inclús no, i llavors també estàs traient una gestió de la frustració, no? Com ens ha passat a tots amb un Crash o amb un Elden Ring o amb el joc que sigui, que també gestiones aquesta frustració. Després hi ha el moment de joc, que aquest moment de joc és jugar a videojocs tant que siguin coneguts per ells com desconeguts,
on s'impliqui aquesta habilitat, per ja sigui el treball en equip, el lideratge, perquè moltes vegades fem que una persona lideri una partida tot i que no sigui un líder que s'hagi mostrat en altres partides, o una comunicació efectiva, o es parla també d'aquesta gestió de la frustració, de com treballarem la visió espaial, en depèn de quins jocs. Per exemple, el Fortnite és molt important ser conscient de què tens al teu voltant, i els nens això moltes vegades no són tan conscients. És com, mira, estan els dolents allà, som-hi! O quina és la gestió de l'estratègia, com gestionem l'equip, com gestionem el fet de, vale, tu ets millor des de lluny, ok, doncs queda't aquí i ens proporciones recolzament des d'aquí. No? O jo sóc el que millor dispara de prop, doncs vale, sóc el primer que liderarà, veniu vosaltres darrere. Doncs tot això és el que s'entrena amb una consciència de que s'estan entrenant aquestes habilitats, i al final hi ha, com tu deies, la reflexió. Què ha passat jugant? Hem aixecat la veu, algun dels nostres companys, ens hem comportat d'una manera que no tocava, hem estat treballant realment això, sentim que aquesta comunicació efectiva ha funcionat, no? Llavors una miqueta aquesta reflexió que va inclosa dins del jugar, o sigui, no ho separem com a dos, sinó que d'alguna manera s'acaben com complementant perfectament. Quina duració tenen aquestes sessions? Les sessions són hora i mitja. En hora i mitja tot això? Hora i mitja, sí. Sí, aviam, els moments de reflexió són 15 minuts. 10 minutets a l'inici i uns 10-15 minuts al final. O sigui, al final també la nostra base és el jugar. O sigui, nosaltres ja quan estem jugant ja tenim un entrenador que acompanya les partides i que és el que va donant tota l'estona instruccions, i quan estan jugant és veritat que els nens són els que juguen, però l'entrenador és el que s'està allà acompanyant. O sigui, al final sempre també busquem dintre d'aquest good gaming aquests referents, que moltes vegades veiem que els nens i les nenes, quan es parla de videojocs, falten referents. És a dir, moltes vegades nosaltres quan fem les xerrades a les escoles ens venen com, estic jugant aquest joc i tal, i veus que és perquè no ho parlen amb ningú més. O sigui, com a molt amb amics seus, però no tenen uns referents, potser a vegades són els streamers, els youtubers, però no són uns referents propers on realment ells puguin dedicar o depositar la seva confiança per parlar de videojocs i de les coses que els agraden. I també una miqueta servim d'això. En aquest aspecte, potser, dins de casa, o sigui, uns bons referents serien els pares, no? Exacte. Teniu algun programa també referent a les famílies? Normalment el que sí que hem fet i que ja hem realitzat algunes vegades és una xerrada de gestió dels videojocs a casa. I és superinteressant perquè moltes vegades els pares... O sigui, sí que hi ha de tot. Ens hem trobat de tot tipus. Però moltes vegades sí que tenen un interès per saber a què estan jugant els seus fills a casa. El problema és que no tenen les eines per apropar-se. I llavors moltes vegades els hi sembla un món llunyà. O sigui, els hi sembla un món de fantasia en el que ells no hi poden entrar. I llavors quan veuen que algú els hi dona unes eines per dir no, mira, si està jugant aquest tipus de joc, per exemple, una mare ens deia no, és que clar, jo juga al Zelda i em diu que no pot guardar partida i que ha de seguir jugant una estona més i clar, jo no sé què fer, i és com, aviam, normalment té un guardador ràpido o normalment és un joc que quasi sempre pot sortir. O el Fortnite, és que no sé quan, realment em diu una partida més i no sé quan duren les partides, ajudar a que tinguin eines per també poder parlar després amb els nens i dir, vale, no, jo sé que aquest joc és així, llavors anem a pactar, anem a parlar. Tu jugues, em sembla molt bé, però aquí tallem. O si puges la veu, sé que si estàs jugant aquest tipus de joc no hauria de ser així, per tant, no. I és una miqueta donar aquestes eines perquè ells també es puguin formar una miqueta, involucrar i sentir que són aquests referents també, perquè moltes vegades això és un món tan diferent al que estan acostumats que s'hi veuen a hores llum. Clar, perquè és veritat que no és el mateix deixar mitja partida d'un Zelda que a mitja partida d'un Fortnite. No, clar. Exacte. El resultat et fa patir bastant més. Gerard, digue'ns quines són les activitats que proposeu a la vostra acadèmia. Doncs, mira, com he dit, tenim un curs online que fem els dimecres, ara de moment, pel nostre canal de Discord, i al final és això, són sessions d'hora i mitja. Igual, o sigui, tal com has explicat abans, però online. Exacte. I llavors la gent pot apuntar-se, realment tenim tota una metodologia, però que no passa res si algú entra a mig curs. O sigui, no és una metodologia que serveixi, o sigui, que porti una evolució tan lineal que no pugui algú involucrar-se a mig curs. Llavors és una activitat que fem cada dimecres a la que es pot apuntar qui vulgui, quan vulgui. I després sí que fem escoles, fem diferents... si fan activitats extraescolars és complicat, encara presencial és bastant complicat, però sí que hem fet esdeveniments, que per exemple és molt maco fer un que és Gaming en Famílies,
que el gaming en famílies és brutal perquè veus com els pares i les mares que dèiem que es volen involucrar ho poden fer. I llavors els hi dones aquell espai segur, de confiança, perquè no es sentin jutjats tampoc, perquè moltes vegades doncs això, es senten jutjats inclús pels seus propis fills i no volen quedar malament davant dels seus propis fills. I llavors els hi provoques aquell espai de dir, mira, mireu com juguen els vostres fills. Vale? Ho veieu, no? Vale, doncs ara us fiqueu vosaltres a jugar. I els vostres fills seran els que us ajudin. I els que us diguin des de darrere com us heu de moure a l'Overcooked per passar el nivell i tal. O jugar inclús junts a It Takes Two. Home, jugar a l'Overcooked és anar a fer mal, eh? Però és que és molt interessant perquè de cop et trobes en situacions dels nens cridant als pares de dir no, el joystick s'agafa així, no, i els hi dius, un moment, oi que a tu no t'agrada que et cridin a casa? Doncs crec que perquè els hi arribi el missatge, com t'agrada a tu? Que t'ho diguin cridant o que t'ho diguin normal? Doncs digue-li com t'agradaria a tu. I llavors generes ja aquesta també reflexió als nens de dir, vale, si vull arribar a jugar amb els meus pares, he de generar una situació d'igualtat. I llavors establir, aviam, fins on puc ajudar jo i fins on em poden ajudar ells. I és molt guai. O sigui, veure-ho en directe, inclús vam tenir el cas d'una iaia jugant amb els seus nets a l'Overcooked. I clar, pobra, no podia, però s'ho va passar pipa. I els seus nets s'ho van passar igual de pipa. Llavors, generar aquests moments, com dèiem, de presencialitat i trencar les barreres, aquesta bretxa digital de la que tant es parla, ostres, s'ha de fer alguna cosa aquí. I llavors, veure-ho en directe és molt maco. Segons la teva experiència, Gerard, quins són els videojocs que més fàcil t'ho posen per treballar aquests valors, aquestes habilitats? Mira, nosaltres sempre venim perquè des de que vam entrar i des de fa temps, a mi m'encanten sempre, jo sóc molt fan dels videojocs amb una història i una reflexió, i sóc molt, molt fan, no? I llavors ens va venir el concepte de Serious Games. Vale? I que ja parlant amb gent especialitzada en l'ambient ja ens diuen que més que Serious Games els agraden Applied Games, perquè de serious moltes vegades no tenen res. Llavors nosaltres sempre diem, qualsevol videojoc pot ser un Serious Game. O sigui, qualsevol videojoc tu pots aplicar-li una dinàmica on realment després estiguis treballant algun objectiu en concret, que és per lo que es crea un Serious Game. És un videojoc que té un objectiu en concret i tot el videojoc va dirigit a treballar aquell o a reflexionar sobre aquell objectiu. Llavors, amb qualsevol joc es pot. Tu penses un Mario i la quantitat d'habilitats que entrenes amb un Super Mario no estan escrites. O sigui, des de la creativitat per passar-te a un nivell fins a la relació espaial que dèiem abans de saber quan saltar, quan no saltar. O sigui, si comences la gestió de la frustració. Llavors, si comences a pensar qualsevol joc que sigui més proper a un videojoc més senzill, als pares els hi fa més fàcil. Això segur. Però al final amb els nens i les nenes qualsevol videojoc serveix per a que ells realment puguin entrenar una d'aquestes habilitats. Aquest plantejament que esteu fent des de Good Game Generation és molt pioner, no? I molt innovador. Us sentiu compresos? O sigui, quan oferiu aquest servei, creieu que us comprenen? És complicat perquè moltes vegades... O sigui, és necessari que et vegin en persona i que moltes vegades et vegin actuar. Perquè si tu envies un correu dient ei, a la vostra escola us interessen activitats extraescolars de videojocs? Bueno, és que no hi ha ni contestació. Yeah. Llavors, moltes vegades és més del boca a boca o de realment anar allà, ensenyar una activitat pilot o alguna cosa que puguem fer. Per exemple, hi ha una escola que va confiar en nosaltres des de principis de quan vam començar i seguim fent coses. Aquesta setmana tenim una activitat amb jocs de taula, en horari escolar, o sigui, amb ells. I, clar, quan et veuen actuar, veuen els resultats, veuen la directora de l'escola, per exemple, en un torneig que vam fer de FIFA, de Good Gaming, així especial, la directora de l'escola flipant amb la final, a la porta del gimnàs on ho vam fer, dient uau, amb les famílies cridant, bueno, va ser espectacular. Però clar, t'han de veure, si no, és molt difícil. I els pares encara hi ha una barrera molt forta i per això també hem de fer força contra aquest mur perquè la barrera és forta. O sigui, la barrera és forta i com no empenyem uns quants dient, oye, no, que els videojocs estan aquí i també poden servir per milers de coses positives, ens costarà. Ens costa entrar, costa. O sigui, sent realistes, costa. Ara, el passat 20 d'abril veu fer un esdeveniment a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am en el que realment el que volíeu era crear sinergies amb altres grups i amb altres entitats
que esdevinguessin que es moguessin dins del món dels videojocs. Què tal va anar aquest dia? Doncs molt bé, la veritat, sí, l'objectiu era sobretot això, establir aquest concepte de good gaming, que la gent sapigués què pot significar, perquè què és una miqueta subjectiu, cadascú pot tenir una visió del que significa aquest good gaming, però establir un dir, vale, anem a dir que és una actitud lúdica. És una actitud lúdica al voltant dels videojocs, del joc, que tots podem sumar-nos d'alguna manera, no? I llavors la nostra idea era aquesta, dir, vale, tota la gent que hem conegut, ja sigui fent activitats, fent un podcast que fem, tota la gent de l'entorn del videojoc i del gaming que d'alguna manera sumi aquests valors, anem a sumar-lo a la nostra creuada, no? I llavors vam fer l'esdeveniment una miqueta per això, per fent unes ponències sobre videojocs i educació, videojocs i habilitats, també amb psicòlegs, una miqueta que tothom es conscienciés sobre quin ús potencial poden tenir els videojocs amb tot el tema d'entrenament d'habilitats i d'aprenentatge en general. Si els oients que ens estiguin escoltant volen tenir més informació, saber més de vosaltres, a on s'han d'adreçar? Doncs tenim la pàgina web, que és www.goodgamegen.com, i després, ja sigui per Instagram, que l'utilitzem bastant, que es diu també goodgamegen, però sense la E de gen, que estava agafat. Llavors és goodgamegen, però goodgamegen, i després tant LinkedIn com correu, també tenim un correu que és... si no m'equivoco jo ara malament, era help, d'ajuda, help@goodgamegen.com. I un canal de YouTube? Sí, exacte. Tenim dos canals de YouTube. Un que es diu, crec que el primer es diu directament Good Game Generation, i allà tenim vídeos més relacionats, perquè jo abans aquell canal era el meu, personal, i llavors és més relacionats amb diferents tipus d'entreteniment, reflexió sobre videojocs, sobre jocs de taula, hi ha una mica de tot, i després sí que tenim el nostre canal ara actual, que és Jugando para el Futuro, que és el nom del podcast que tenim, i aquí és on està tots els podcasts que hem fet fins ara, i ara a part la presentació que vam fer l'altre dia a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am sobre aquest tema del good gaming, que també és molt interessant per enterar-se una miqueta de què és aquest missatge. Molt bé, doncs Gerard Crusset de Good Game Generation, moltíssimes gràcies per venir avui aquí a Ràdio Molins de Rei al Ready to Play. Ha estat vosaltres. Molt interessant. I bé, i molta sort en aquest projecte tan innovador i tan fantàstic com el que ens has explicat. Moltes gràcies. Aquí al Ready to Play continuem i ara ens anem al Ready la xarxa. El Ready a la xarxa. Doncs bé, aquesta setmana us preguntàvem quin és el videojoc que només us agrada a vosaltres. Ja sabeu, aquell videojoc que a vosaltres us fascina, però que a la gent del vostre voltant ni fu ni fa, i és més, a la crítica tampoc no li va fer molta gràcia. Així que hem tingut respostes molt curioses, inclosa una bona conversa, oi que sí, Adrià? I tant, Déu meu, no és habitual, que tinguem una conversa en una pregunta. Què ens han dit? A veure, explica'ns. Mira, comencem des del principi. Primer és el Mateu Haider, que diu l'àlbum secret de l'Albert, però simplement perquè em costa molt de trobar gent que els hagi jugat. Eren una miniserie d'aventures gràfiques francesa que aquí va publicar en català Barcelona Multimèdia. És que ni em sona, Espectacular. Ni haver-ho vist mai. A mi tampoc em sona, m'ho he de dir. Algú a la sala que també... Aquí hi ha una resposta. Sí, algú a la sala que també hagi jugat aquesta obra mestra. I la Xeinona diu: Déu, en soc superfan, pensava que només me'n recordava jo d'aquest joc. El vaig jugar de molt menuda i encara li tinc en estima. Me'l vaig poder passar al final. I ell li respon: jo tenia els 3 primers, l'àlbum secret, el viatge fabulós i l'illa misteriosa. Els vaig jugar tant que a vegades feia maratons. Cada dia m'instal·lava un i me'l passava en una tarda. Que bo. I la Xona li respon: els conec tots, però l'únic que vaig jugar perquè el van comprar els meus pares va ser l'àlbum secret, que era una obra d'art. I ell li respon: quina il·lusió, aquesta resposta. Jo ara vull mirar d'instal·lar-me algun emulador per poder tornar-los a jugar, perquè realment
Tenia el cor robat. I la Xona li contesta: si ho aconsegueixes, fes-m'ho saber que també el vull rejugar. És el meu somni. Això és el principi d'una amistat, eh? Sí, no, i un Total, ressorgir d'aquesta saga de videojocs que igual Barcelona i Multimèdia reflota. També he vist aquí a l'estudi que en Gerard somreia molt, molt fort. Sí, perquè també No. és un dels meus jocs de la infància. Què dius? Mira, Sí, sí, mira, sí. mira. Què dius Aquesta ara? trilogia, sí, jo la jugava amb el meu pare i jo he de dir que estic segur que trobaria el CD encara per casa. Mateu Meus J. pares. Heiber, aquí ho tens, eh? Posa't en contacte amb ells. Sí, ja que si el trobo els hi diré. Ja en sou 3, Tres eh? amics, 3 nous amics. I a part de la conversa que hem tingut, també hi ha hagut més respostes. Què més tenim, Adrià? Tenim el Seti de Jocs Gauàs que diu: de ben petit vaig dedicar moltíssimes hores a The Ancient Art of War, un dels primers RTS abans que no fos un estil de joc popular i amb els que podíem crear les nostres pròpies campanyes. Segurament vaig passar més temps escrivint històries que no pas jugant-les. Quina resposta més convenient, no? És important aquesta resposta. No sé com ho heu fet venir, però molt ben lligat, eh? Molt ben lligat. I també tenim l'Aventós Cat que diu: doncs mira, et dic un dels molt recents que han tornat a posar el Disney Infinity 2.0 i la dona juga al Dream Light Valley. Mira, jo he de dir que el Disney Infinity va jugar en el seu moment també a la Wii, jo. Jo he jugat al Dreamlight Valley. I què tal? Perquè a mi em picava la curiositat, però no estava segur si instal·lar-me'l o no. L'he començat i està bé, però com a fan de Disney em falta. O sigui... La xispa. Sí, una mica. Hi ha els personatges, tot és molt divertit, però falta una mica de història i de que t'enganxi una miqueta més el joc. També tenim la Sandra Confitada que diu: jugo molt al... Una complicada, m'agrada. al Puzzle Leagues 3 i no conec a ningú que ho faci. Ideal per quan vols jugar alguna cosa sense haver de pensar gaire. Quin videojoc has dit? Puzzle Quest 3. Puzzle Quest 3. El Puzzle Quest. Ok. I tenim per últim la Laura que diu: l'Overcooked no trobo amb qui jugar i el que m'agrada és jugar amb multijugador a casa, és bronca segura. Mira, pues aquí venia la conversa que teníem sí, abans. aquest nosaltres l'utilitzem molt. I jo he de dir que m'agradaria dir el joc, joc que no crec que la gent conegui gaire, que és precisament la saga de jocs d'Endless Ocean, que no és gaire conegut, em sembla a mi, però que val molt la pena si algú busca un joc relaxat i tot això, crec que és un joc molt recomanable. Molt bé, sí, la setmana passada vas fer un que m'ho vau breu estar resum preguntant. d'anàlisi, sí, sobre la tercera part que recentment havia sortit per Switch. Molt bé, Adrià. Jo no sé si algú coneix un que es diu Atlantis, una aventura gràfica. És que sempre mai Per trobo la que Play sigui- 1, pot ser? Jo el tenia per PC. Un de PC, jo el tenia. Sí. Vale, Ah, gràcies. vaja. És que mai trobo a ningú que el jugués. Ah. No, era brutal, aquell joc era brutal. Jo havia de mirar guies per passar molts dels puzzles que hi havia. Jo Uau. és que les aventures gràfiques i jo no... Jo el vaig arribar a jugar també, però em sembla que em vaig quedar atascat. Sí, és que era complicat, Doncs bé, de cara a aquesta setmana us fem una nova pregunta, ja sabeu, a les nostres xarxes contesteu perquè la setmana que ve les llegirem aquí a Ràdio Molins. I és, us en faig dues que després ja les barrejarem d'alguna manera, així que quedi xula. Quina habilitat creieu que heu cultivat més jugant a videojocs i amb quin videojoc? Ullera, que difícil. Bé, 2 en 1. ja ho faré més fàcil. Però bé, ves això, doneu-li com un parell de voltes Està i a les xarxes ens responeu i la setmana que ve aquí, al Rei de la Xarxa, us llegim. Doncs bé, Rafael, avui ja és la tercera part que ens parles de gèneres. Sí, correcte, és la tercera part que parlem de gèneres i no d'humans, sinó de videojocs, concretament. Ja hem estat parlant algunes vegades, bueno, ja en aquestes 3 parts, gairebé 4, perquè vam fer una i mitja, una miqueta, que anem a mirar una miqueta com relacionem els gèneres dels videojocs amb la potència de les màquines en les que juguem. És a dir, si hi ha més codis, si és complet d'executar i tot això.
Ja hem parlat de diversos, hem parlat de màquines de 8 bits, amb aventura, puzzles, accions, arcades, shooters, etc. Metroidvanias també, i alguns de 16 bits que hem parlat així molt ràpidament de lluita i de first person shooter, de dispars en primera persona. Ens vam aturar molt llarg a parlar de les aventures gràfiques, ho sento, Recuso, però vam estar un programa parlant d'això, que estan mal anomenades aquí i que haurien de dir-se point and click. No sé si recordeu per què dèiem això. Bé, perquè diguem-ne que aquí estava ja consensuat de que les aventures gràfiques ja eren les aventures conversacionals, no? Que en el seu dia tenien les seves imatges. Que tenien un dibuixet. Acompanyant, sí. Exacte. No? I aquí ja es podien dir que eren aventures gràfiques. Exacte, és el nom que li deien fora d'aquí, i aquí vam dir aventures gràfiques a el que diem point and click, que no és el mateixa manera. Avui tocarem en profunditat d'un altre gènere molt lligat a la potència de la màquina, que són els jocs d'estratègia en temps real. L'estratègia en temps real se li diu RTS, que fa un moment ha sortit en una de les respostes de Twitter justament, que és un subgènere dels videojocs d'estratègia. No és un videojoc per torns, sinó que si fos per torns, si fos un joc d'estratègia en el que primer lluiten uns, després lluiten els altres, seria un TBS, un Turn Based Strategy. Aquí els jugadors lluiten simultàniament i el que se'n diu en temps real. Què vol dir això, temps real? Doncs, bueno, el terme estratègia en temps real ve a dir que tu estàs fent uns moviments i li dones unes ordres, ara parlarem com, i que els personatges es belluguen en funció d'aquestes ordres o de lo que tu li has dit que tinguin que fer en aquest moment. I el resultat de la lluita, baralla o enfrontament es resol en aquell moment. Llavors pots perdre unitats, pots guanyar unitats o passar el que tingui que passar. Aquest tema de RTS, estratègia en temps real, és curiós que el primer cop que va ser dit en veu alta va ser per Brent Sperry, el cofundador i president de Westwood Studios, que és un dels creadors d'una de les aventures gràfiques molt xules com és el Kyrandia, que estar parlant també una miqueta, creador del Command & Conquer, l'any 1995, però ell ho va dir quan va sortir l'any 1992 un videojoc que es deia Dune 2. Res a veure amb la pel·li d'ara mateix. Evidentment la novel·la sí, té que veure amb la novel·la, lògicament, però jo us pregunto una miqueta, 1992, Dune 2, RTS, vosaltres a l'any 1992 a què jugàveu? El 1992. Anys olímpic, a veure si recordem una miqueta. Quina màquina teníem? Amb quina màquina jugàvem? Amb un PC, potser amb consola? No, ja teníem consola? La Super Nintendo, no? Crec que rondava amb la Super Nintendo i jo jugava a Street Fighter 2 com si no hi hagués un demà. Street Fighter 2. A mi em sembla que jo jugava a PC. En PC. A Pantera Rosa. Bueno, Pantera Rosa, Incoming i algun joc per allà... Però tu quants anys tenies al 92, Adrià? No sé. Pues molt poquets. Jo és que estava flipant, clar, jo no havia nascut. Jo tampoc us puc ajudar gaire, jo soc del 94. Ai, que malament que anem. L'any 92, bueno, no jugava a res. No passa res, no passa res. Ves tu i jo, Rafael. Ja veus, bueno, és el que passa, és el que passa. Jo l'any 92 recordo que jugava sobre PC, no tenia videoconsola, em sembla, fins que la Play 1 a casa meva va arribar molt més tard. I bueno, el joc típic d'aquest gènere, l'RTS, l'any 92 que va sortir, o quan es va encunyar realment aquest nom, normalment es tracta de recopilar recursos, generalment alguna cosa tipus fusta, pedra o el que sigui d'aquesta mena, construir unes bases i amb aquestes bases desenvolupar tecnològicament els teus soldats o diferents estratègies, diferents personatges que tinguis i tenir un control d'aquestes unitats de manera indirecta. Què vol dir això de manera indirecta? Vol dir que tu no estàs movent el nino en temps real, nino per nino, un per un, sinó que els dius, aneu cap allà. Llavors, en funció del que hi hagi cap allà, actuen. Potser descobreixen un espai, potser agafen més recursos, potser es barallen amb algú que es trobin, però és un control indirecte, no és un allò directament com si fos un joc de trets, un first person, una persona real, que tens un control directe del personatge. Per la manera com estàs dient, m'estàs recordant a jocs d'ordinador com Imperium i tot això que són d'aquests d'estratègia, aquests que podia ser viking, romà, grec i tota aquesta història. Exacte, com una lliçó d'història, que podia ser tot això. De fet, se solen jugar amb ratolí, cosa que fa que siguin una mica point and click, no? Apuntar i fer clic. Altres gèneres que fan ús d'això i que s'assemblen, per exemple, són els jocs de construcció de ciutats o simulacions de construcció i gestió, però no és exactament un RTS com a tal. Se'ls considera estratègia en temps real, però
no un RTS. O, per exemple, aquests jocs que hi ha de tipus ser de Déu. No sé si us sona el concepte de joc de ser Déu, no? En el que, bueno, aquí hauríem de fer un petit monogràfic diferent, parlar de Peter Molyneux, que és un dels grans creadors dels jocs de ser de Déu, i que, bueno, que no ve el cas. No és una mica d'idea. Avui anem a parar, concretament, només de RTS. Bueno, ja sé que hi ha molta quitxalla i molta joventut a la taula, però no sé si algú ha reconegut el tema. No, suposo que no. El Gara que per al Xavi sembla que no ha reconegut el tema musical. Populous, el nom potser sí. El vaig jugar a PlayStation 1. Jo també. A la Segurament Play, ho sento. vau jugar al PlayStation Populous The Beginning, No ho sé. que no és el primer Populous. És com un més tardío que va sortir. Sí, és el Populous. Però bueno, anem a parlar una miqueta de l'origen. Cerquem aquest origen. Com va arribar a sortir aquest gènere. De fet, és molt curiós perquè apareix en el gènere de 3 maneres diferents, en 3 punts diferents del món i en temps diferents. A Europa, a Japó i als Estats Units no apareix aquest gènere al mateix temps. És molt curiós perquè coincideix també amb els mercats dels videojocs d'avui en dia, no? Que si teus el joc al mercat americà, al mercat europeu o al mercat asiàtic o japonès. Anem a parlar dels Estats Units. A l'any 1981 es considera una miqueta un dels primers jocs que apareix, que es va fer, el nom exactament no el recordo perquè no el tinc anotat, es va fer sobre una màquina que es deia una IBM System 370 model 168. Si busqueu la foto seria com un pepino de l'època, ¿vale? Però no és un ordenador com per tenir a casa, és un ordenador que estava en una empresa, és a dir, és un ordenador que es feia servir en una empresa que va fer un home, un videojoc d'estratègia que va tenir molt popular. De fet, a vegades la gent jugava en vez d'estar fent la feina que toca. La feina que toca. Aquest senyor va ser en Tim Barry i és bastant curiós. D'altra banda, també en el món americà, per una consola de Mattel, si us en recordeu la marca Mattel, no? Són els de Barbie, no? Sí. Van fer una consola que es deia Intellivision, que s'assembla molt a la Coleco, que té aquells mandos que sembla un telèfon amb els numerets i el control aquí, que són una mica ortopèdic, i apareix un joc que es diu Utopia, el 1981, però que és més un SimCity que no pas un d'estratègia com a tal. No és que sigui un RTS, sinó que és un joc per torns i alguna cosa té que s'assembla, alguna cosa passa en temps real però no és el tema. Al Regne Unit apareix Strongers, el 1983 per Spectrum, d'en John Gibson, i encara no havien posat nom al tema, però bueno, hi havia un plantejament de soldats, tancs, tanquetes, que tu amb el joystick li indicaves que on tenien que anar i quan arribaven a un punt pues, s'atacaven. Dius, ui, això comença a tenir una mica el rotllo. I a Japó, segurament potser sona més, els Bokusa Wars. El Bokusa Wars l'any 1983 apareixen per diverses màquines de l'època, com el Sharp XU, que és un ordenador amb un microprocessador de 8 bits, 64 que és molt poca cosa, un Z80, de fet podria dir que és cosí de l'M6 gairebé, i es va fer port a molts d'aquests ordenadors de l'època japonesos d'aquest videojoc, del Bokusa Wars. En aquest temps també apareix la que dèiem abans, The Ancient Art of War, per MS2 l'any 1987, i aquí comença a tenir ja una mica del rotllo. Populous, que estàvem parlant ara, el Earthorthway, no sé pronunciar això. Earthorthway, seria? Earthorthway, del 1990, que apareix per consola, per Mega Drive, molt popular, però té un plantejament encara una mica arcade, però tot i així, Dune 2 es considera el primer joc d'estratègia en temps real i que és un gènere conegut com a tal. Potser perquè justament el seu autor és qui li va posar el nom. Dune 2 apareix, com deia, el 1992 i diuen una cosa molt curiosa d'aquest joc. Diuen que és la suma de l'impronunciable aquest que hem dit abans, Earthorthway, el Populous, el Eye of the Beholder i la interfície de menús i de finestres que té un Mac de l'època. Digue'm que si sumen aquestes coses t'apareix un Dune 2. Més que res per una miqueta per la manera de jugar de l'Earthway, la manera del Populous d'anar conquistant diferents parts i tenint que el teu poble vagi creixent, la vistositat de l'Eye of the Beholder i la interfície de menús molt clara d'utilitzar amb ratolí 100% i que té un control molt directe i que permet, doncs, lògicament, gestionar molt millor aquest tipus de jocs. El ratolí és crític en aquest tipus de gèneres. De fet, jugar sense ratolí, tot i que es pot, segurament vosaltres que heu fet a Populous Beginning, doncs dius, bueno, he jugat a la Play, però el control és
nefast. Sí, És molt nefast, moure un cursor, aquesta entitat que es mogui cap aquí que faci aquest recurs, dius, no puc amb això. Jo no m'imagino jugar un Civilization amb control. amb mando, Però avui dia surten a consoles, jocs així, Sí, vull dir. Surten encara. Jo soc incapaç, també, jo no ho veig, no ho veig. De fet, el Dune 2 va aparèixer per PC, per sistema MS2, el pre-Windows, a un sistema d'una CPU de 16 bits, un 286, que diguéssim, hi ha una bona memòria, gairebé un mig mega, ja no hi ha que així, gràfics guapos, hi ha una mica 256 colors, és a dir, té feina fer un joc d'aquest tipus. Diguem que hi ha que haver una programació d'enemics que tenen que reaccionar a diferents moments, per tant la CPU té que treballar bastant, un pensament de molt tipus escacs, perquè la màquina té que estar jugant contra tu, col·locant les peces o les figures d'una manera molt concreta i a més fins i tot potser aprenent dels teus moviments. Per tant, és bastant complicat de programar una cosa així. Tot el moviment de les peces a pantalla és també complex perquè n'hi ha moltes al mateix temps atacant-se i pegant-se trets o movent-se en diferents posicions. A partir d'aquí, a partir del Dune 2, ja comencen a aparèixer coses que ens sonen molt més. Warcraft, Orcs vs Humans, 1994, Command & Conquer, 1994, també de Westwood, i també les seves respectives segones parts d'aquests jocs, o terceres parts, fins i tot, amb el Red Alert, que diria que també estava per PlayStation, el Command & Conquer Red Alert, diria. Sí, correcte. Sí, més d'un, Al 1997 apareix tota l'Annihilation i introdueix una cosa en el gènere que va sentar una mica malament i una mica bé, que és l'ús del 3D. Dius, ostres, a veure, això del 3D aquí, en aquest gènere, era una mica complicat. Age of the Empire seguia, va començar en aquest moment també el 97, amb un ritme molt més lent que tot Annihilation. Tot Annihilation era un joc de, bueno, vinga, ràpid, matar, arribar, i a l'Age of Empires t'ho prens com amb més calma. Dius, ara edifico, ara faig això, ara vaig fent aquestes cosetes. I arribem al gran monstre d'aquest món, que és StarCraft. L'StarCraft és aquest joc del 1998, que evidentment és un fenomen internacional, que encara es fan combats, que encara es fan lligues, i que, si no recordo malament, per exemple, Corea està loquíssima per aquest joc. Sí, tenen olimpiades de StarCraft. I tenen olimpiades de StarCraft, o sigui, tela marinera. És a dir, van fer-ho molt, molt, molt bé. A partir d'aquí el gènere no evoluciona massa. Tens més tipus d'unitats, tens més mapes més grans, fa servir més recursos de l'ordenador, si s'ha de pintar alguna cosa en 3D, més xulo, més jugabilitat, però es va estancar. Diguem, l'RTS no evoluciona gaire més. Hi ha altres títols que sí que aporten alguna coseta nova, com per exemple el Dungeon Keeper, que aquí sí que jo romperia una lanza de pedazo juego, però ja la devien d'encabir dintre la categoria de jocs de ser de Déu, perquè ja gestiones una mazmorra, és un altre tipus, igual que el Populous The Beginning, que dèiem del 98. La Guerra dels Mons va fer un estratègic també el 98, Machines 1999, Dark Rage 2 del 2000, i també arriba un altre punt d'inflexió important, un altre cop Blizzard torna a marcar la diferència amb Warcraft 3. Warcraft 3 2002, RTS ja en 3D, i aquí va haver doncs, la divisió. Jo jugo en 3D, jo jugo en 2D. A veure, amb quin et quedes més? Va ser molt criticat, lògicament, principalment perquè el problema era el control de la càmera, és a dir, què estic mirant, cap on estic mirant, a què estic dirigint, i això complicava molt la jugabilitat. Però Warcraft 3 no ho va fer malament del tot. En conclusió, podem dir que és un gènere que exigeix una màquina potentilla, mínim almenys 16 bits. Per 8 bits podem trobar algunes coses, però no és que sigui un RTS, és una coseta diferent. S'ha de calcular el que deia, moltes peces, molt de moviment, i pel que fa al consoles, el que hem comentat, el Gamepad. Per favor, és impossible jugar aquest tipus de gèneres així. Tot i així, hi ha moltes consoles que fins i tot la Super Nintendo ha tingut ratolí, la PC Engine ha tingut ratolí, Mega Drive no sé si ha tingut ratolí, em sona de que no ha tingut aquesta habilitat. No em sona. En els mandos de Play 4, per exemple, ens trobem una part que s'utilitza, que es pot utilitzar com a ratolí. Coneixeu veritat, algun sí. joc que ho faci? El Last of Us 2. I què fa? Tocar la guitarra. Tocar la Ja guitarra. Poca cosa més, però aquest ha estat molt bé. El futur dels RTS, mira, té el seu nínxol. Es fan de nous, es fan ampliacions, però no arriba més enllà. Sí que cal dir que és el bressol d'un dels gèneres més coneguts, que és el MOBA, el multijugador en línia d'arenes de batalla. Però això ja serà un altre gènere. Molt bé, Rafael, que bé. Els RTS, tu. Jo crec que no he jugat mai a un RTS. Però si has dit que havia jugat a un, el Populous, almenys l'havies tocat?
O potser he tocat una tarda i prou més. Bueno, és més fer de Déu, no? Com deies, no? Sí, és una mica. Que no, en plan lluites i tal, no, però... Molt interessant. És complicat, perquè és un gènere que si t'enganxa, t'enganxa. Llavors no jugues a res més. Jo crec que és on he gastat més hores de la meva vida. Sí? Sí, a Age of Empires, Altezar, Rise of Nations... Cleopatra, potser, Civilization. també, o no? No, el Cleopatra no l'he jugat, però l'Imperium, que ha dit... O sigui, buah, tots, de petit, tots... Uf, m'encantava. Xupen hores, eh? Sí, el Civilization segueix sent el joc més jugat, jo crec que tinc. Passa la tarda. Bueno, good gaming, Sí, per això, sempre sent conscient de tot. Doncs bé, doncs fins aquí el programa d'aquesta setmana al Ready to Play. M'acomiado dels meus companys i companyes de la taula. Adrià, fins la setmana que ve. Un plaer, com sempre. Rocuso, gràcies per venir avui. A vosaltres. Rafael, m'ha encantat la teva secció d'avui. Gràcies, en farem més. Provaré un RTS, va. A veure, Vinga, teva salut. però moderno, eh? Vinga, ja t'explicaré. Fem un Civi un dia. El gran Montano, aroma de les 1000 tecles. Gràcies per tot, Montano. Gerard Cruzet, Good Game Generation. Molta sort amb aquest projecte i ja ens explicaràs com va funcionant. Ja aniràs venint i ja ens aniràs dient com evoluciona la cosa. Moltíssimes gràcies. I en Xavi PSX, que sóc jo, doncs s'acomiada a tots vosaltres fins d'aquí 7 dies a un nou programa de Ready to Play aquí, a Ràdio Molins de Rei. Fins aleshores, una forta abraçada. Adeu! Adéu. Adéu-siau. Adéu.